Primer de tot m'agradaria donar-vos les gràcies a tots, no per estar aquí, sinó per haver estimat la mama tots aquests anys, que és molt diferent. A veure com ens surt això, perquè ella odiava que la gent estigués trista, i aquests dies ens costa molt. Nosaltres intentarem fer la cerimònia com ella ens va demanar, va triar la música i tot. No us talleu, si sona la música, voleu aplaudir i cantar el que voleu, ella ho faria, segur. Comencem. Amb la respiració calmada, amb els ulls mig clucs, la teva mà no deixa la meva. Només volem tranquil·litat, només esperem la pau. Et miro els llavis, un xic secs, te'ls humitejo, gairebé no et mous, però el gest de la teva cara m'ho diu tot. Sempre, sempre donar les gràcies. En vida vam xerrar tant que seria absurd dir-te ara coses que no t'hagués dit. Has sigut la més divertida, la més solidària, una mare excepcional sempre amb una ajuda preparada per a qualsevol moment. No em quedaré només amb el record d'aquest any i escaig que has viscut dient adeu als teus amics, vivint al límit, com sempre, lluitant com cap altre ho hauria fet. Em quedaré també amb els valors i l'estima que sempre has donat, als fills, a les nostres parelles i als nens. El cert és que no fa massa llegir en vida un text que ja t'havia preparat per avui, per quan et morissis. Tu ploraves, jo també, clar. Com ja te'l vaig llegir aleshores, avui no ho faré. Ara se'm fa estrany parlar de tu sense que hi siguis. Però pensaré el que hem dit sempre. La gent continua present mentre la recordem. Tots vosaltres coneixíeu la mama. Cadascú l'anomenava d'una forma diferent. A casa li deien mama, mami, mare... Dolores! En el fons, no ens ha calgut anomenar-la massa per tenir-la al costat. Però a casa hem sigut 5 bestioles i tots l'hem volgut en exclusiva. Pels petits sempre ha sigut l'àvia. Una àvia com una xota, loca de remate, jugant per terra i educant les 24 hores del dia. Ni quan li han faltat les forces, no els hi ha amagat el seu somriure. Pels amics, que són molts aquí, ha estat la Loles, la Dolors, la Doloretes, la Lolo. Han sigut molts noms per una sola persona. Molts sentiments per algú que sempre ho ha donat tot pels altres. Perdoneu. De Cubelles a Garbet, del Roure a l'Aleixat, del càmping a Capella, del Villena a la Cultura, de les xiques a piscina. Has fet amics de tot arreu on has passat, deixant una petjada enorme que el temps intentarà esborrar. Però hi ha gent única, capaç de donar la mà quan un ho necessita, capaç d'ajudar a tothom. Tu has sigut especial, has entrat a la vida de tots els que has conegut. Quin orgull de mare. Has sigut la segona mare de la meva dona, has sigut l'heroïna més valenta que he conegut. Has sigut un referent que sempre tindré en compte. I clar que t'has equivocat. Molts cops. Però com has dit una i altra vegada, tothom té dret a equivocar-se, tothom. Per això i molt més, m'agradaria dir un altre cop, visca la mare, collons! Que solo tu alegría amansa mi dolor y así yo sé lo bello que es vivir. De jugar. No pares de soñar. Nunca pares de soñar.
sin avisar y al fin sabrás lo bello que es vivir. Molt bon dia a tothom i, com ha dit l'Ives, gràcies per estar aquí. Jo no parlaré de la mare que més recordem, la mare alegre de festes i d'amics, sinó que vull parlar-vos explícitament del darrer any de ma mare. I ho vull fer perquè em va transmetre un valor incalculable que vull compartir amb vosaltres: la lluita. Ma mare va lluitar l'enfermetat fins la darrera setmana de la seva vida, com una campiona. I la pregunta retòrica que em faig és: va perdre o va guanyar la lluita? Estic segur que la gran majoria de nosaltres tenim valors, projectes, muntanyes per les quals sabem que val la pena lluitar. Tots en tenim. Muntanyes enormes, difícils, plenes de colors, i sabem que val la pena lluitar-les. I també sabem que quan ens acostem a aquestes muntanyes ens arriba una veueta que ens diu: i si? I si és massa gran? I si està massa lluny? I si vull obrir el cor a bat i me'l trenca? I si vull canviar el món i no puc? O vull canviar-me a mi i fracasso? Ma mare, des del dia 1 de la seva diagnosi, des del dia 1 d'anar a veure l'oncòloga, no li va donar cap oportunitat de i si. No hi havia i si l'operació va malament. No hi ha operació. No hi havia i si no puc prendre el càncer. No es pot vèncer aquest càncer. I què va fer? Va lluitar. Va lluitar. Tots ho vam veure. I em pregunto: i per què? Només ella sap la resposta, però jo us puc dir el que em va transmetre. Em va transmetre que mentre lluitava era feliç. Mentre lluitava donava valors, mentre lluitava ensenyava i nosaltres apreníem. I clar que guanyava. Sempre guanyava mentre lluitava, sempre guanyem mentre lluitem. I us vull demanar un favor, i és que quan ens trobem en aquestes muntanyes que tots en tenim, que volem pujar, que recordem a la mare. Quan l'esposa ens digui: i si fracassem? Que això no aturi la lluita. La meva mare no tenia cap possibilitat de no fracassar. I va lluitar. Ja per acabar, dir-vos que el que més em va ensenyar és que, evidentment, el camí és molt més important que el destí. Però el que em va ensenyar de veritat és que no n'hi ha prou en caminar. Cal caminar dempeus i lluitant, com ma mare. Gràcies, mama. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro perfecto distingo lo negro del blanco y en el alto cielo su fondo estrellado. En las multitudes el hombre que yo amo. Gracias a la vida que me ha dado tanto.
que en todo su ancho graba noche y día, grillos y canarios, martillos, turbinas, ladridos, chubasco y la voz tan tierna de mi bien amado. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido y el abecedario, con él la palabra que pienso y declaro, padre, amigo, hermano, y luz alumbrando la ruta del alma del que estoy amando. Mis palabras no van dirigidas a mi madre, porque lo que quería decirle ya se lo dije en vida. Tampoco voy a contaros cómo era, porque todos la conocéis muy bien. Mis palabras van de agradecimiento para vosotros, por estar aquí para despedirla, por haber formado parte de su vida y dedicar parte de la vuestra también, compartir con ella. La mare ens ha deixat una lliçó de com viure la vida, amb energia, amb força, amb plenitud. Jo vaig agafar una mica d'aquesta energia, la vaig disfrutar, l'he traspassada i també li tornava. Cadascú de vosaltres va agafar una mica d'aquesta força, la disfrutava també i també li tornàvem. I això li donava forces a la mare per ser com era, per ser qui era. Per això us dic gràcies. Gràcies per fer la mare com era. Cadascú de vosaltres forma part d'ella. Gràcies. Bueno, jo parlaré breument de la mare. Dic mare perquè era la meva mare i segurament la mare de molts vosaltres. Ella era així, es preocupava tant de la gent que molts l'estimàveu com si fos la vostra mare. De petit no entenia que algun amic de meu germà
vingués a casa quan ell ja no hi era. Si l'Helena no hi és, per què venen? Només venien a veure la seva altra mare. Quan estàvem decidint la cerimònia, se'ns plantejava fer-la només en família per a tothom. Al final ha sigut en família, perquè això és el que era per a ella, una gran família. A casa tothom era benvingut, fos com fos, vingués amb qui vingués. Les portes a casa sempre obertes. Ja sabeu que sabia quan entràveu, però mai quan sortíeu. Sempre intentant que tothom estigués a gust. De la mare em vaig aprendre moltes coses, i segur que encara n'aprendré. Saber valorar el que tenim, saber que de tothom se pot aprendre, saber escoltar, saber el valor de les coses, fer-se una escala de valors i ser conseqüent amb ella, donar sense esperar res a canvi, saber que les grans persones no sempre inventen coses o escriuen grans llibres, que a vegades són només això, una mare. O potser el que més s'adequa ara és allò que sempre deia, de lo malo saca lo que puedas. Al final has aconseguit conèixer la Laia, i les confidències que us heu fet queden entre vosaltres. Em vas demanar que li parlés de tu. Intentaré fer alguna més. Intentaré transmetre-hi tots els valors que m'has ensenyat a mi. M'agrada com soc, i si ho soc és gràcies a tu. T'estimo, mam. A continuació, alguns dels seus amics i amigues voldrien dir unes paraules. Començarà la Lídia. A la Dolors jo li deia sempre Rocco. Tot venia d'una pel·lícula que em va explicar quan ja estàvem a l'internat, allà pels anys 60. Imagineu-vos el temps que fa que ens coneixíem. Després, la vida ens va portar per diferents camins i no va ser fins molt més tard que casualment ens vam retrobar. Era tan oberta que fàcilment es va afegir al grup d'amigues i exalumnes de la cultura, la nostra antiga escola. I no únicament s'hi va afegir, sinó que, donat pel seu caràcter, va passar a ser-ne l'alma mater. Calçotades, colònies i trobades, sempre amb el suport incondicional del Gui i amb els nostres amics marits inclosos, han estat l'eix de la nostra relació fins al dia d'avui. La capella i l'Aleixar eren casa seva i generosament ens les va obrir a tots. La Dolors, la Loles, com li dèiem els del grup, era qui generava tot, ho generava tot, qui portava la iniciativa i qui ens aglutinava com un grup compacte a tots. Era tan generosa, tan vital i ens sabia tant d'estimar a tothom que avui ens sentim orfes. Sí, orfes, com si fóssim infants, perquè ens falta ella. Ens falta la referència del grup, ens falta la seva alegria, ens falta la seva gran força i també ens falta la seva immensa valentia. T'estimo, Rocco. T'estimem, Loles, tots els de la cultura, i et portarem sempre en el racó més íntim i més profund de la nostra ànima. Carpe diem, com deia ella. Ara demanaríem a la Montse si vol pujar. És una carta que li vaig escriure a la María Dolores, o María Dolores, que li deia: Hola María Dolores, preciosa, Sen y Rauxa, del Barça. Quiero que sepas unas cuantas cositas que pienso de ti. Vaya por delante mi admiración, mi cariño. Me has enseñado tantas cosas aún sin saberlo. Con tu actitud, tu mirada, tu sonrisa cómplice,
femenina y coqueta, aunque no hubiera sido la peluquería, ¿te acuerdas? No he visto a nadie que tenga tanto poder de convocatoria. Celebras un acontecimiento y acude todo el mundo. ¿Qué puedo decir de ti que no sepamos todos? Honesta hasta la médula, no soportas las injusticias. Paciente, divertida, optimista, valiente, tozuda, luchadora, super mega trabajadora. Admiro tu fuerza de voluntad, tu capacidad para perdonar y de aceptar las cosas tal como vienen. Y tu salsa de calçots y el membrillo insuperables. No tienes un no por respuesta. Hospitalaria, complaciente, cuidadora excelente, fuerte ante la adversidad. Amante del café, de las amapolas, las margaritas, el gospel y el membrillo. Eres un ejemplo de tolerancia, de saber-hacer y llevas la paciencia a nadie. Sencilla, discreta, prudente, respetuosa, detallista, generosa, con esos manteles de hilo bordados tan maravillosos que nos pones, aunque no celebremos nada en especial, sabiendo que te los vamos a dejar hechos un desastre. Para ti, como para mí, la familia lo es todo, lo más importante, lo imprescindible. No hay más que ver la cara que pones cuando miras a tus hijos, a tus nietos y al jefe de la tribu. Tu amigo, tu amante, tu esposa, tu vida. Esta carta no tiene ni orden ni concierto. Es tal como sale y cómodo. Gracias por tu amistad, por tu cariño, por tu compañía y por esos momentos irrepetibles que hemos pasado juntos. Es un privilegio ser tu amiga. Te quiero. Nos vemos. I el darrer amic que vol parlar avui és l'Àngel Verd. Endavant. Albert, perdó. Cada vegada que perds algú estimat, se't genera un buit enorme al teu interior. Però quan perds un referent, és ben bé com perdre el timó de la nau. Maria Dolors, la teva veu, la teva llum, el teu parlar, el teu perfum, el teu batec, el teu amor. Ens faltes tu. La teva veu s'ha aturat, la teva llum s'ha apagat, el teu batec s'ha extingit. Ens faltes tu. En silenci, el pur atzar va venir-te a trobar. Sempre hem estat al teu costat. Ens agafaves la mà. Vas lluitar per poder aturar aquells últims instants que et van robar quan vas marxar. Quan vas marxar. Volem els teus ulls, el teu alè, el teu costum, el teu saber, el teu somriure, el teu futur. Et volem a tu. No podem acceptar que ja mai més seràs amb nosaltres. Com seguir si no ets aquí? Com triar l'absència i no la por? No podrem fugir d'aquest dolor. La teva veu, la teva llum, el teu parlar, el teu perfum, el teu batec, el teu amor. Ens faltes tu. La teva llum segueix amb nosaltres, il·luminant el camí. T'estimem, Maria Dolors. Descansa en pau. Et maintenant, que vais-je faire de tout ce temps? Que sera ma vie de tous ces gens qui m'indiffèrent?
Maintenant que tu es parti, toutes ces nuits, pourquoi, pour qui? Et ce matin qui revient pour rien, ce cœur qui bat, pour qui, pourquoi, qui bat trop fort, trop fort. Et maintenant, que vais-je faire? Vers quel néant glissera ma vie? Tu m'as laissé la terre entière, mais la terre sans toi c'est petit. Vous mes amis, soyez gentils, vous savez bien que l'on n'y peut rien. Même Paris crève d'ennui, toutes ces rues me tuent. Amb uns amics i una família així, això serà per plorar-la. Bien, María Dolores, dicen que todo se pasa, dicen que todo se muda, pero hay algo que no pasa y no se muda. Es el cariño de mi alma que, como llama pura, lejos de apagar los años, con los años más fulgura. Es como estrella del cielo que no palidece nunca. Mi amor por ti no pasa, mi cariño no se muda. María Dolores, así nos enamoramos y así nos despedimos. Juntos hemos aprendido qué es amor. El Google tiene tropecientas mil definiciones y algunas con 10 páginas de largo. Nuestra conclusión ha sido muy clara. Amor entre dos personas es simple y llanamente vivir juntos. No se necesitan más palabras. Vivir juntos. La llamasteis con muchos nombres, ya os lo he dicho, pero la lleváis en el corazón. Ella os aglutinó, os reunió, os convocó y entró en vosotros sonriendo, riendo, bailando. Y os ha hecho sonreír, reír y bailar en este circo que es la vida. Su corazón abierto, sensible y fuerte ha sido capaz de luchar, de vivir y de conquistaros siempre. Y también durante estos 13 meses desde el mismísimo corredor de la muerte. ¿He dicho 13? 13 ha sido siempre nuestro número. Y 13 ha sido la prórroga que conseguimos y que hemos disfrutado esos 13 meses. Y ahora os digo de su parte, su lema, carpe diem. Y también os digo que la habéis hecho muy feliz, feliz y dichosa. Mucho, muchísimo. De pequeño, cuando mi madre me llevaba a ballet o al circo, oía decir cuando pasaba algo: señoras y señores, la función debe continuar. Y así es. Todos habéis expresado vuestra tristeza, pero ella no quiere que estéis tristes. Por eso os invita ahora a todos a sonreír, a reír, a bailar y a cantar para ella la vida. Va por ti, María Dolores.